Us he de parlar un poc de la presentació que hem fet avui a Can Alcover. Ha estat molt emocionant, ha vingut molta de gent, hem rigut, ho hem passat bé, hem mullat un parell de coses que feia molt de temps que tenia ganes de mullar i les tenebres continuen allà, hem tirat un pot de llum sobre les tenebres, però encara les tenebres són molt més extenses i encara ha d'arribar la llum fins en els darrers racons. Avui vespre ha estat una presentació de la que jo n'estic molt satisfet, perquè d'alguna manera aquesta presentació compleix una mica l'ideal del que jo penso que ha de ser un editor vocacional com jo som, no? I quina és aquesta funció? Bàsicament és donar un reflex de la calitja i del món que vivim, de la contemporaneïtat. És a dir, un editor vocacional ha de ser un editor contemporani en el sentit que sigui capaç de reflexar els temps, el moment, la calitja que he dit abans. I avui vespre la presentació ha estat una presentació intel·ligent, per dir-ho d'alguna manera, no? Intel·ligent perquè les 4 intervencions han estat en coneixement de causa i per tant han estat intervencions intel·ligents. Jo estic satisfet d'haver-ho pogut fer com a editor i gràcies sobretot als autors perquè m'han triat per poder fer aquest llibre. A mi el que m'ha cridat molt l'atenció és que Marcelí ha explicat que ell havia fet una feina com a de recopilació i que el que ha anat sortint eren coses que eren evidents i ja tenia clar que sortirien i que tots sabíem de qualque manera, i coses que estan soterrades i amagades, que els còmics s'han començat a veure i pot estar al voltant de renou, i això me fa moltes ganes corroborar i veure realment què hi ha de tot això que ha amagat i que ja ha dit que no se sap tot el que surt en el llibre, que encara hi ha moltes més tenebres de ses que surten. Crec que és absolutament necessari recollir i replegar tota aquesta memòria de tot el que ha passat des de fa ja pràcticament de principi de legislatura, però especialment aquest recurs escolar. Era necessari també per recordar tot el que ha fet moltíssima gent, començant per mestres i professors, però també pares i mares, alumnes, jo diria que tota la comunitat educativa, aquesta implicació que van tenir i que han tingut i que tenen tan gran. I a partir d'aquí, sobretot, jo el més interessant és el futur, no? Començar a pensar en de quina manera han d'afrontar aquesta situació, com s'ha d'aconseguir revertir aquesta situació, que l'educació torni a ser el que ha de ser, a les aules, preparant els alumnes per un futur de qualitat i no amb aquesta guerra en què ens ha ficat aquest govern, que des del principi va tenir molt clar que el que volia era rompre un consens, rompre una manera de fer de les famílies, una manera de fer de les escoles imposada, començant per aquell històric que ministre va dir, recordeu, de volem espanyolitzar els alumnes que poden ve aquí, el govern s'ha aplicat d'una manera impressionant des del començament i per tant, com dic, hem de revertir aquesta situació, s'han de destinar recursos a l'educació, s'ha de recuperar aquests alumnes amb manca de possibilitats, amb necessitats educatives especials, amb dificultats, etc., estiguin com han d'estar. En definitiva, per tant, com dic, entre tots hem de canviar això i estic convençut, vist de més il·lusions que la gent cobra dins les ganes que té, de que serà possible. Bé, a mi m'ha agradat molt aquesta presentació. Trobo que és adient en el fet històric que han viscut els docents i que queda plasmat amb ell. Les intervencions m'han parescut molt adients i sobretot una cosa molt viscuda, m'emociona. Realment tenim davant nosaltres ara un llibre que era molt necessari, és un llibre que recull tot aquest procés que tots hem viscut però que a vegades queda una mica oblidat per esdevenir dels aconteixements, i també aquest llibre ens aterra de plenes present les notícies que estem veient cada dia i se projecta de cara al futur. És un llibre que ja ens avança algunes de les coses que han passat però que se repetiran i que tornaran a passar. El tema de la improvisació de la conselleria, aquest decret de desenvolupament d'aquest ordre de desenvolupament del decret que encara no el tenim i que obligarà els equips directius a tornar a improvisar a final de curs de cara a l'any que ve. De qualque manera és com un flashback que
com el retrotreu en el curs passat, no? Aleshores, el fet de que avui s'aprovació en el Parlament aquest salat d'IV3, no? Que de qualque manera culmina els anhels d'una part dels sectors ultres que tenim aquí a les Balears, que duen anys reclamant aquesta confusió dins els registres lingüístics que de qualque manera pues, mos duen en aquella dita que realment l'ignorància, el pitjor de l'ignorància és que quan se perllonguen els temps s'acaba realment convertint en un problema. He vengut a la presentació d'aquest llibre i estava interessat perquè segueix tot el procés del moviment. M'ha interessat molt des d'un principi, però evidentment són molts els motius. Aquesta lluita per una educació pública de qualitat i en català són reivindicacions sobre les quals hem estat treballant fa 25 o 30 anys, llavors a veure que molta gent ara s'ha engrescat en aquest procés te fa tornar jove d'alguna manera, no? I ja t'agradaria fer més del que fas fins i tot. Llavors hi ha un altre aspecte que també m'interessa molt de remarcar i que a mi me preocupa, m'interessa, no és que me preocupi, m'alegra, així ho he de dir. I m'alegra molt i és aquesta complicitat que hi ha entre famílies, entre pares i mestres. S'ha explicat abans, quan s'han comentat una sèrie de fets importants, jo penso que això és vital. I recordar-ho i després aconseguir que això se mantengui, i aquest llibre, com hem explicat, és una baula més dins aquesta cadena de fets, una baula més que ens mantindrà d'alguna manera vius. I bé, sí, estic molt contenta d'haver vengut perquè he trobat que des de tots els punts de vista des que han xerrat m'ha semblat molt interessant. Ja tenia una certa curiositat i per això he vengut. Tot el que havia anat sortint i això crec que serà un llibre molt interessant descobrir els intríngulis de com aquest por de sombra realment és el que dicta en moltes ocasions política del govern que se suposa que és el que ha estat elegit. Penso que també aquest fil narratiu que han parlat que està tan aquesta narració una mica novel·lesca, una mica de deixar endarrere, penso que també segur que serà un valor afegit i bueno, molt interessant, per descomptar que el compraré, no només el compraré i el llegiré, sinó que en compraré un quants per regalar ja demà per Sant Jordi. Aquest llibre s'ha d'entendre com un dels nostres cartutxos en aquesta batalla que estem lliurant, no? Per l'educació. Aleshores, el llibre és molt interessant i ens dona molta de força perquè serveix per rebatre tot allò que està argumentant el govern, el que està dient però no tenen arguments, també per destapar les seves mentides, per destapar la seva improvisació i ens dona un altre pic serró de que nosaltres estem guanyant aquesta batalla, no? Estem en un punt de que hem d'aguantar, hem de saber aguantar, hem de saber treure noves formes de lluita, el llibre forma part d'aquestes i bé, nosaltres de cara al govern no vol negociar amb nosaltres els aguantarem els torcebraços i si aguanten fins al final tenim clar que guanyem.